És el mateix lloc, els mateixos fets, el que passa que ara, arrel d'aquest muntatge policial, s'està intentant trobar una altra víctima i en aquest cas ja en tenim una altra. Potser en pot aparèixer un tercer, no ho sabem, no sabem quines són les seves intencions, però de moment sabem que volen fer la mateixa jugada. Suposadament diuen que és en el moment que comencen a arribar els cotxes, que allà es diu que al pàrquing hi ha un mosso que va d'incògnit, que no s'identifica, que després ell reitera que sí que potser no es va identificar prou o que no ho va deixar molt clar, però en aquell moment al pàrquing, quan ja se'ls ha escoltat a tots, és quan passa. Nosaltres no vam veure violència, nosaltres només vam estar allà protestant, fent càntics, el que acostumem a fer, pancartes i poca cosa més. Denunciem que trobem absurd que a dia d'avui encara no puguem sortir a manifestar-nos lliurement, sense tornar a casa amb la inquietud de saber si ens passarà alguna cosa, si tindrem represàlies o no, perquè normalment passa que amb els grups d'esquerres, d'extremes esquerres, sempre reben més que no pas aquesta gent que va venir al poble amb discursos d'odi, que precisament no conviden a la tolerància. Llavors esperem que casos com el nostre, també casos com els de la plataforma del GEP, o sigui, la plataforma pel riu Siurana, no tornin a succeir. Crec que hauria de ser molt més senzill el fet de poder sortir a tenir aquest espai que ens pertany, que és el carrer, i la llibertat d'expressió.